Ens trobem a Cervera, capital de la Segarra. L'origen del topònim és el de la paraula llatina Cervària, que significa terra de cérvols. La població va néixer al voltant de l'any 1026, quan 3 famílies pageses es van establir en aquella zona que estava deshabitada, ja que es tractava d'una zona frontera entre el domini cristià i el musulmà. Un dels edificis més importants de la ciutat és l'església de Santa Maria. Es va començar a construir als últims anys del segle XIII, es va edificar durant tot el XIV i es va acabar al XV. En destaquen els finestrals treballats pel Colí de Maraia, l'escultura de la Verge i el Nen que hi ha al costat de la portalada romànica i la patrona de la ciutat, la Bruna del Coll de les Sabines. Es tracta una bella escultura romànica del segle XIII.
history repeating itself like an Dovizioso has done it here in Japan. Marc Marquez, here he comes out on the inside. It's the final call, the Qatar Grand Prix. Dovizioso's getting on the comeback. It's all about the horsepower shootout now. It's a repeat of Japan and Austria. Dovizioso wins the opening race. Un altre element que destaca de la ciutat i que de fet és el primer que es veu quan s'arriba a Cervera són les seves muralles. Fonamentalment són d'època medieval i van ser aixecades durant el segle XIV i XV. No obstant això, cal dir que aquestes construccions van aprofitar-se d'unes muralles preexistents, probablement del segle XIII. El 1359, durant el regnat de Pere el Cerimoniós, a Cervera es celebraren unes Corts Catalanes, en les quals s'instaurà la Diputació del General, precursora de l'actual Generalitat de Catalunya. En honor a aquest fet, l'escultor Subirachs va fer un monument on es representa el redreçament de les nostres institucions amb les fites més importants en la nostra història. Ho va fer amb 4 pilars que representen les 4 barres de la Nostra Senyera.
carreró de les Bruixes és un dels carrers que últimament s'han posat més famosos de Cervera, degut a que s'hi celebra el famós aquelarre. És un carrer fosc, humit, que serpenteja paral·lel al carrer Major.
De la mateixa manera que les muralles, un altre fet molt conegut de Cervera és la universitat. La universitat s'instaurà un cop es va acabar la guerra del 1714, ja que Cervera, un cop destruïda, va donar suport als vencedors, als Borbons, i Felip V va premiar-los amb la construcció d'aquesta universitat mentre abolia de la resta de Catalunya. Quan el magre arriba real... El carrer Major de Cervera discorre longitudinalment per tota la ciutat, unint dos dels punts més importants de la mateixa, el que és la plaça Major amb la paeria en un extrem i a l'altre la universitat. En aquest carrer hi ha les cases més importants de la ciutat durant tot el transcurs de la seva història. Li pega la volta al poble i s'arrima adulador. Costa molt acomiadar-se, costa molt acomiadar-se, costa molt acomiadar-se del bonic carrer Major. El carrer Major de Real té riu per dalt i per baix, un riu que abraça arrogant i amant per sempre ancestral. Un carrer de riu a riu on sempre bufa un vent fort i al cantó de la plaça amb el vent que acora i no mata em sent alegre i molt viu.
li pega la volta al poble i s'arrima adulador. Costa molt acomiadar-se, costa molt acomiadar-se, costa molt acomiadar-se del bonic carrer Major. Costa molt acomiadar-se del bonic carrer Major. Quan el magre arriba real al poble del tio Varela, s'arrecera al seu voltant, l'abraça i no l'abandona. Passa per la part de dalt del carrer Major preciós i el contempla enamorat. És el carrer on visc jo. A València hi ha un carrer per a bons passejadors. Si voleu saber quin és el carrer de Teixidors. El carrer de Teixidors. Si n'hi ha 4 minyones allà dalt del balconet, de les 4 teixidores una m'ha picat l'ullet. Una m'ha picat l'ullet. Jo no sé conèixer aquests petits ocells, si em seran garbines o bé passarells. Jo no sé conèixer aquests petits ocells, si em seran garbines o bé passarells. Avui fan una paella al carrer de Teixidors. N'he llogat una rondalla per cantar-li al meu amor. Per cantar-li el meu amor. Dolçaineta Valera, cantadora i cantador, versador me l'estalvio, que els versets els dicto jo. Que els versets els dic tu jo. Jo no sé com